Gràcies. Gràcies, Anna. Gràcies, Oriol Junqueras, per tornar a ser avui aquí, a Badalona, en aquesta ciutat que tant t'estima. Gràcies també a tots els assistents, a la societat civil que avui ens acompanyeu, a tots els veïns i totes les veïnes que avui us heu volgut acostar per escoltar allò que us volem explicar, i també moltes gràcies als companys i les companyes d'Esquerra Republicana que han estat setmanes ajudant-nos a preparar tot aquest acte. També m'agradaria agrair a tots els regidors que m'han precedit, començant per en Jaume Vives, pel qual tenim un sentit record, també en Mateu Xalmeta, l'Agnès Rotger, en Francesc Ribot, l'Oriol Lladó i els meus companys actuals, l'Anna Lara i en Manel Sorribas, per tota la feina que fem junts. Moltes gràcies. I començaré dient-vos benvinguts i benvingudes a Badalona. Benvinguts a la Badalona que no es resigna. Benvingudes a la Badalona que no es conforma. Benvinguts a la Badalona que somia. Benvingudes a la Badalona que treballa. Benvinguts a la Badalona que lluita pels seus fills i pels seus nets. Benvingudes a la Badalona ambiciosa que després de 2000 anys d'història mira el futur sense complexes i sense por. Benvinguts i benvingudes a la Badalona de l'esperança. Benvingudes i benvinguts a la Badalona que no pregunta a ningú d'on ve, a la Badalona de les oportunitats, a la Badalona que mai baixa els braços i que mai no es rendeix, com no es van rendir els obrers de la Cros que van fer vaga l'any 2018, com no es van rendir les sufragistes que defensaven que la seva veu i el seu vot valien igual que el de qualsevol home, com no es van rendir tots els badalonins i totes les badalonines que van defensar els drets humans i els valors republicans davant del feixisme i del nazisme, com no es van rendir a les famílies que el franquisme va condemnar a viure en barraques, com no es van rendir tots aquells veïns i veïnes que als anys 70 asfaltàveu carrers i places amb les vostres mans, com no es van rendir els llafianencs que veu lluitar convençuts que tenir una plaça en un barri sense places era molt millor que construir-hi més pisos, com no es van rendir les veïnes de Pomar que segrestàveu autobusos per defensar el transport públic, com no es van rendir la gent que vau aturar l'especulació urbanística al barri de Dalt la Vila, com no ens vam rendir els badalonins i les badalonines que van patir les conseqüències brutals de la crisi econòmica de l'any 2008, com no ens vam rendir l'1 d'octubre, com no ens vam rendir quan la Covid ens ha tancat a casa, com no ens hem rendit quan hem vist que perdíem a les persones que estimàvem, per la seva memòria, perquè som lluita i perquè sempre serem lluita. Avui dic ben fort que nosaltres, els badalonins i les badalonines, no ens rendim mai, per difícil que sigui el repte, per fosc que sigui el nostre futur, i que el proper mes de maig celebrarem la victòria de la Badalona emprenedora, de la Badalona treballadora, de la Badalona feminista, de la Badalona ecologista, de la Badalona inclusiva, de la Badalona de la gent que planta cara a totes les crisis, que afronta tots els reptes i que diu prou als discursos populistes de l'odi i de la por. I és que avui iniciem el canvi de la Badalona gris i trista que hem viscut els últims anys. I en aquesta nova etapa cal que deixem enrere tots aquells lideratges que ens han condemnat a una dècada de decadència. I és en aquesta nova etapa que no poden seguir liderant la ciutat aquells que fa una dècada van desmantellar el nostre Ajuntament, aquells que fa una dècada van prioritzar el benefici electoral, el seu benefici electoral, a planificar, per exemple, el manteniment de les escoles, dels mercats, dels poliesportius o de les biblioteques. No poden seguir liderant la ciutat aquells que ofereixen solucions fàcils i màgiques als problemes que ells mateixos van originar. No poden seguir liderant la ciutat aquells que van voler una Badalona dormitori a l'àrea metropolitana. No poden seguir liderant la ciutat aquells que confronten els nostres barris. No poden seguir liderant la ciutat aquells que tenen comptes a Belize.
No poden seguir liderant la ciutat aquells que des de la responsabilitat de govern impulsen uns projectes i els boicotegen des de la gratuïtat de l'oposició. No, no poden seguir liderant la ciutat. És l'hora d'un nou lideratge. És l'hora d'impulsar un govern d'esquerres amb valors republicans i amb governança republicana. I crec que tots estem d'acord que ens cal iniciar una nova etapa. I nosaltres, de fet, ho tenim tan clar que vam treballar el projecte de la Badalona del 2040 amb persones molt diverses de la nostra ciutat. Un projecte que vam posar a disposició de tota la ciutadania, de tota la societat civil, de tots els partits polítics per si podia ser útil. Un projecte que inclou una diagnosi de la Badalona d'avui, 190 objectius a assolir abans de l'any 2040 i 250 mesures per aconseguir-ho. Un pla de govern que no mira un any vista, un pla de govern que no mira un mandat vista, un pla de govern que marca el camí que volem seguir els propers 20 anys. I de fet és un projecte que volem millorar i fer créixer amb tots vosaltres. Nosaltres sabem on ha d'anar Badalona, on volem que vagi Badalona i sabem com fer-ho possible. I nosaltres som la gent que podem i volem fer-ho possible. I és per això que avui, que un virus ens ha canviat la vida i que una guerra ens està canviant el món, cal un alcalde que sigui capaç de donar resposta als reptes del segle XXI que afecten i que afectaran a la nostra ciutat. I és per aquest motiu, precisament, que avui, davant de tots vosaltres, us demano suport per ser aquest alcalde, per ser l'alcalde que liderarà el projecte col·lectiu de transformació social, econòmica i ambiental de la Badalona del segle XXI. Us demano aquest suport i que junts treballem aquest projecte. I jo ho faré sempre pensant en les persones, en la prosperitat econòmica, adaptant la ciutat al canvi climàtic. I tot això mentre recuperem una ciutat de qualitat amb serveis d'excel·lència per a tothom. Una ciutat que posi sempre les persones al centre. Perquè és inadmissible que 12.000 persones a la ciutat mai trobin feina. Massa joves sense feina, massa majors de 55 anys sense feina, massa dones sense feina. Perquè no podem acceptar tenir 9.000 pisos buits amb centenars d'ocupacions i no disposar d'un parc d'habitatge públic. Perquè és inadmissible que hi hagi veïns a la nostra ciutat que estiguin condemnats a morir 5 anys abans que altres en funció del barri on viuen. Perquè em nego a acceptar que molts dels nostres veïns i veïnes hagin d'escollir entre pagar la hipoteca o el lloguer o el menjar i la llum. Volem una ciutat al costat de la gent, una ciutat que sigui inclusiva i accessible per tothom, que adapti els seus carrers i els seus equipaments per les persones amb diversitat funcional, una ciutat que entengui que tots en algun moment de la vida podem i segur que patirem diversitat funcional, una ciutat que generi oportunitats i ocupació de qualitat a les persones amb discapacitat intel·lectual, una ciutat que entengui que no hi ha societats justes si no hi som tots, una ciutat que sigui segura i cívica, més neteja, més policia, més mestres, més serveis socials. Aquesta és la Badalona que jo vull construir. És la Badalona que ha apostat per fer de les Tres Xemeneies un pol de l'economia del coneixement. És la Badalona que treballa per construir les escoles que fa dècades que té pendents. És la Badalona que aprofita el campus de Can Ruti i el fa créixer a les Guixeres i Can Ribó amb indústria especialitzada en la biotecnologia i la salut digital. És la Badalona que governi qui governi a la Generalitat de Catalunya exigeix que la línia vermella del tren arribi a Lloreda, Bufalà o al centre. És la Badalona que governi qui governi a la Generalitat exigeix l'arribada del tramvia a l'estació de Rodalies i després fins a Montgat. És la Badalona que governi qui governi a la Generalitat exigeix el trasllat del col·lector. És la Badalona ambiciosa que posa sobre la taula del país la transformació de la C31 i el trasllat de les vies del tren.
És la Badalona que vol tenir veu a l'àrea metropolitana. És la Badalona que entén que en un món globalitzat de grans metròpolis hem de construir grans aliances amb les nostres ciutats germanes. És la Badalona que no defuig més el seu deure d'exercir de capital del Barcelonès Nord i del Baix Maresme. I nosaltres, Esquerra Republicana, som el partit que fem que sempre passin les coses a Badalona i, de fet, ja ho treballem avui des de govern. Hem aconseguit que Badalona torni a tenir un govern de progrés davant d'aquells que avantposaven els interessos personals i de partit als de ciutat. Hem aconseguit que la ciutat torni a tenir un pressupost després de 3 anys de bloqueig. Hem aconseguit que la CASI sigui la seu de la Universitat Politècnica de Catalunya. Estem ajudant a les nostres empreses davant de la crisi energètica que estan patint. Hem aconseguit que Badalona torni a estar sobre la taula de l'àrea metropolitana, de la Diputació de Barcelona i de les conselleries de la Generalitat de Catalunya. Estem ajudant a la nostra restauració i al lleure educatiu amb 2 milions d'euros de foment de l'ocupació. I estem reimpulsant la cultura de la nostra ciutat. Anna, Dani, moltes gràcies per la vostra dedicació, moltes gràcies pel vostre compromís, moltes gràcies pel vostre esforç, moltes gràcies per donar sempre la cara, moltes gràcies per la feina que esteu fent, perquè Esquerra Republicana som la gent que construeix els consensos que aquesta ciutat necessita. I ara tenim davant l'oportunitat, ara és l'hora i l'hem de saber aprofitar. Guanyarem, guanyarem per recuperar la Badalona d'en Màrius i de la Maite, guanyarem per recuperar l'entesa entre tots els badalonins i jo vull ser l'alcalde que obri aquest camí. Construirem un govern fort d'esquerres al costat de la gent i al servei de la gent. I jo vull ser l'alcalde que lideri aquest projecte de la gent, amb la gent i per la gent. Un projecte que entén Badalona des de la seva diversitat de llengües, cultures i d'idees. Una Badalona de tots, des del centre fins a Llefià, des del Manresà fins a la Pau. Una sola Badalona, un sol poble. Els republicans i les republicanes tenim molt clar on anem i sabem com hi anem. Nosaltres venim de molt lluny i anem encara més lluny. Per tant, el 28 de maig aprofitem aquesta oportunitat per Badalona. El 28 de maig serà el dia per fer el vot útil per Badalona. Un vot útil pel canvi a Badalona. Un vot útil per la Badalona que no es rendeix i que no es rendirà mai. Un vot útil per la Badalona que no es resigna, per la Badalona que no es conforma, per la Badalona que somia, per la Badalona de la gent, per la Badalona ambiciosa, per la Badalona metropolitana, per la Badalona honesta, per la Badalona emprenedora, per la Badalona treballadora, per la Badalona feminista, per la Badalona verda, per la Badalona inclusiva, per la Badalona de l'esperança. Visca Badalona i visca Catalunya!